L'auditoria als comptes de l'Associació de Jubilats ha demostrat, segons un comunicat de l'Ajuntament de Cardedeu, que hi van haver irregularitats als anys 2011 i 2012 a l'hora de justificar algunes subvencions i que el conveni per la gestió del casal estava mal redactat. L'exregidor de la Gent Gran, Jordi Abad, va presentar el mes de novembre una denúncia a l'Oficina Antifrau per demanar que s'aclareixin els números de l'entitat i posava de manifest que hi havia almenys 15.000 euros que no estaven ben justificats. En ple procés per readreçar les anomalies en els comptes, el consistori ha sorprès ara amb un nou comunicat en què dona la raó a totes les afirmacions que havia fet Jordi Abad. És per aquest motiu que l'Associació de Jubilats estudia querellar-se contra el govern municipal per defensar la seva honorabilitat. Està ratificant moltes afirmacions. Aquest senyor ha dit moltíssimes coses molt diferents i de molta gravetat a molts medis. No és preocupant quan és un sol regidor que ho diu. Quan ho diu l'Ajuntament, es traspassa un nivell que és inacceptable. Un dels aspectes discutits del conveni és, per exemple, com es fixaven els preus dels cursos del casal. Segons ha explicat Ernest Balios, advocat de l'associació, els decidia la mateixa junta de l'entitat i no els ratificava l'Ajuntament perquè se'n va desentendre. Com que això després no hi havia una comissió paritària on l'Ajuntament digués d'acord, clar, aquests preus no estaven autoritzats per l'Ajuntament, clar que no, però com s'havien d'autoritzar si l'Ajuntament no donava comissions paritàries en els jubilats? És que era una contradicció. Des del moment que el propi senyor Abad va començar a fer reunions paritàries, doncs això es va anar solventant a poc, però realment hi havia una deixadesa per part de la regidoria de la Gent Gran amb aquesta associació. Per tant, dic que l'auditoria ha trobat coses que probablement siguin culpa de que l'administració no ha fet bé la seva acció. Tant Jordi Abad com l'Ajuntament han declinat fer declaracions sobre els fets i es remeten als comunicats que ja han fet respecte al tema.